Recentment, un home anomenat Abdul Daulat va ser empresonat només per estar subscrit al canal de Azda TV. Li van confiscar el telèfon i van comprovar la seva llista de subscripcions. També poden revisar l'historial del telèfon o portar-te a la comissaria per fer-ho. No solen parar gent al carrer per revisar el mòbil, però monitoritzen les xarxes en grups que observen les publicacions i els comentaris i fan captures de pantalla per enviar-les a les autoritats. A més, moltes persones, fins i tot en petits pobles, actuen com a espies o informants del servei de seguretat. Controlen moviments, visites a cases i comparteixen fotos amb les autoritats. Algunes persones treballen així per avantatges administratius, per poder moure's amb més llibertat o per protegir-se. I en zones rurals els prometen terra o permisos si col·laboren amb el govern. Ja saps que no pots veure la llista de subscriptors d'altres canals. Per exemple, pots veure al teu compte a quants canals estàs subscrit, però no pots anar al canal d'Al Jazeera i veure quantes persones estan subscrites amb nom i cognom. Només veus la xifra, com 2 milions o 100.000 subscriptors. Aquesta informació no és pública. Hi ha dues maneres de saber qui és subscriptor: el propietari del canal i la persona que s'hi subscriu. Així que li van confiscar el telèfon i hi van accedir. Van revisar el seu mòbil i van veure a quins canals estava subscrit. Aquesta és una de les maneres com ho descobreixen. O bé accedeixen al teu telèfon, revisen l'historial, quins vídeos has vist, etc. Però pel que fa a això, Facebook i YouTube són els més segurs. Tot i així, a Facebook tot és molt públic. Si fas m'agrada a una publicació, qualsevol pot veure-ho. Si comentes també, tret que tinguis un compte fals. Però si tens un compte fals i et detenen, comproven el teu telèfon i llavors tampoc serveix de res. I això pot passar en qualsevol moment? La policia pot parar un ciutadà pel carrer i demanar-li el mòbil per veure quins comptes segueix? Hem vist vídeos de la policia a Moscou aturant persones quan surten del metro i revisant-los els telèfons. Però pel que hem sentit, al Tadjikistan no és habitual que ho facin al carrer. No he observat cap incident en què la policia aturi la gent al carrer i els revisi el telèfon. Però hi ha altres mètodes. Per exemple, tenen diversos grups de persones assegudes a Facebook revisant totes les publicacions, comentaris i m'agrades. Com que no hi ha tants activistes a l'exili, potser 40 o 50 en total, només han de vigilar aquests perfils i els temes que toquen els mitjans. Qui mira, qui publica, qui comenta. Després fan captures de pantalla i les envien a les autoritats. Els anomenem fàbriques de respostes. Una de les seves funcions és vigilar els activistes. Una altra és escriure comentaris i respondre per defensar les polítiques del govern. També és molt lamentable que molta gent s'hagi convertit en espia o agent dels serveis de seguretat del Tadjikistan. En alguns pobles petits, per exemple, la meitat de la població informa al govern de tot el que passa, qui ve, qui marxa, especialment si és un familiar. Fan fotos i les envien a les autoritats. Aquesta és una de les maneres com es vigila o es persegueix dins del país. Quan sospiten d'algú, poden accedir al seu telèfon o citar-lo a la comissaria. Allà el retenen, confisquen el mòbil i després el tornen, però ja han revisat tota la informació per continuar investigant. I ara que has mencionat això dels espies, saps, durant l'època comunista era una vergonya ser agent del KGB. Tothom sabia qui treballava per ells i se'ls considerava enemics de la nació.
perquè eren ocupants, comunistes, contraris a la nostra religió. Per això la gent no col·laborava amb ells ni els considerava com a part del poble. Però, desgraciadament, això s'ha normalitzat durant el règim de Rahmon. Ell no és un estranger, no és rus, és un dels nostres, però és més dictador i més repressiu. Aquests ciutadans que has mencionat que el govern d'alguna manera ordena espiar als altres ciutadans, reben algun tipus de tracte de favor del govern o reben algun sou? No els paguen res. Són reclutats com a voluntaris o informadors sense sou. Però de vegades obtenen beneficis. Si tenen algun problema, l'Estat els ajuda a resoldre qüestions administratives o d'impostos. També se senten més lliures per denunciar altres persones i així garantir-se més llibertat de moviments. En alguns casos actuen amb més brutalitat o duresa perquè saben que tenen el suport dels serveis de seguretat i poden fer el que vulguin. I depèn molt de cada persona. Alguns ho hereten. El seu avi era espia, el seu pare també, i ara ells continuen amb la mateixa feina, com una habilitat transmesa de generació en generació. Altres ho fan per circumstàncies personals. A vegades cometen un delicte i, en lloc de castigar-los, les autoritats els ofereixen un tracte. No et castigarem, però a canvi ens has d'informar sobre el que passa al teu poble o al teu barri. A les zones rurals, de vegades els prometen terres. Per exemple, si una persona fa anys que està en llista d'espera per obtenir un terreny per construir o per conrear, els acceleren el tràmit. És una mena d'intercanvi. Ells informen i el govern els recompensa.